Ei, estudiant. Saps que el dijous hi ha eleccions a la universitat? Què passa? Que les eleccions universitàries no serveixen per a res, no? Doncs serveixen per a moltes coses i et toquen ben de prop. El dijous es celebren a la Universitat de València eleccions de Junta i claustre. Què són? Doncs la Junta és l'òrgan que regeix cada facultat, mentre que el claustre, representants de tota la universitat, decideixen allò que afecta al conjunt de la comunitat universitària. La representació dels estudiants, tot i això, no és massa democràtica. Som la immensa majoria de la comunitat universitària, però ens quedem sols amb el 27% de representativitat. Però això no significa que no es puga fer res des del claustre i les juntes. Ben al contrari. Si no t'ho creus, mira el BEA. El bloc d'estudiants agermanats porta més de 30 anys defensant els drets dels estudiants. Des dels seus representants a les juntes i al claustre han aconseguit moltíssimes millores a la universitat. El BEA és una associació d'estudiants amb una feina molt gran darrere, sempre amb la ferma convicció d'aconseguir una universitat digna, pública, democràtica i valenciana. Entre tots podem construir una universitat molt millor, eixa universitat que volem, accessible per a tots i totes, realment democràtica i arrelada a la societat valenciana. El proper dijous tens una oportunitat per aconseguir-ho. Vota BEA.